Fem un cop d'ull, però, ara el que hem tingut avui a l'entrevista de Mataró Ràdio, perquè el cantautor mataroní Abraham Force actuarà diumenge al Casal Aliança acompanyat de la seva banda. Serà un concert solidari a benefici de dues entitats sense ànim de lucre i que han sumat esforços per fer possible l'esdeveniment. D'una banda, Proyecto Alfa, que dona suport a persones afectades de distròfia muscular de cintures, que és una malaltia de les anomenades rares que provoca pèrdua de força i mobilitat. I de l'altra, l'associació Viure, que té per objectiu millorar la qualitat de vida en persones amb problemes de salut mental. El concert és el dia 22 de febrer, on l'Abraham canta i el seu grup canta molt bé. Jo crec que segur molt bé que hem fet un gran equip, no? Vull dir, ells se n'han cuidat d'una cosa, nosaltres ens n'hem cuidat d'una altra. Esperem que l'èxit sigui molt bo, no? Quan més diners podem recaptar per les malalties, doncs millor, no? No estem aquí per ajudar les malalties, tant Proyecto Alfa com Salut Mental. I, bueno, volem que sigui una festa, que no sigui la primera, que sigui la segona, la tercera, la quarta, que n'hi hagi moltes més, no? Perquè entre tots ens hem d'ajudar. Mira, és important perquè serà una cosa benèfica per ajudar la gent, per poder complir tant el Proyecto Alfa els seus somnis o les seves idees de treballar i nosaltres ajudar la gent amb salut mental. Per això fem aquestes coses, no? I Abraham amb el seu grup, que són molt bona gent, ens apoyen perquè això ho sigui, perquè ells donin una imatge molt maca i nosaltres puguem treballar aquestes coses. I pensem fer tant a l'Alfa com nosaltres moltes coses per ajudar a la gent que ho necessita. Tots són persones i el que ens agradaria per nosaltres també ens ho hem de fer pels altres.